Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Hi ha xifres que són escruixidores. Per exemple, un 40% de la població mundial viu en una situació de pobresa absoluta, és a dir, 2.570 milions de persones. O una altra, 246 milions de nens estan sotmesos a diverses formes de treball infantil i d'aquests, 150 en unes condicions considerades perilloses. I, malauradament, podríem continuar amb un devessall de dades esgarrifoses pel que fa a la pobresa i a les condicions de vida que pateixen molts països del nostre món. Però hem de vigilar que de tant sentir aquestes dades, de tant veure imatges frapants, no ens acabem tornant insensibles a una realitat que de totes és insuportable. Amb el propòsit d'insistir en la sensibilització respecte d'aquestes qüestions tan importants, fins al 14 de juliol es pot visitar a la sala 4 del Centre Cultural l'exposició Canvi de rumb, nou condicions per a un món sense pobresa. Es tracta d'una exposició interessant, impactant, molt visual, 100% recomanable, i avui ens acompanya precisament el seu comissari. Senyor Toni Comín, gràcies per acceptar la nostra invitació. Hola, què tal? El senyor Comín és llicenciat en Filosofia i Ciències Polítiques, és professor de Ciències Socials a ISADE i col·laborador habitual de diversos mitjans de comunicació, com ara RAC1 o mitjans de premsa escrita. Va ser diputat al Parlament de Catalunya pel Partit dels Socialistes Ciutadans pel Canvi durant dues legislatures, del 2004 al 2010. Déu-n'hi-do. Només veient el currículum ja sé que vostè és una persona inquieta, no? Bueno, la vida et porta a fer coses que mai t'haguessis imaginat, com una exposició, per exemple. No? Després n'anirem parlant del que hi ha al darrere de l'exposició. Una exposició que et sorprèn només entrar i veure-la, perquè hi ha tot de frases en grans plafons que et fan pensar. Per exemple, n'hi ha una de molt provocativa, d'aquelles que et fa reflexionar moltíssim. Diu, és millor ser una vaca a Europa que ser una persona pobra en un país en vies de desenvolupament. Per què? Aquesta frase, de fet, és del Joseph Stiglitz, que és un gran economista americà, que de fet és Premi Nobel, i ell va ser director del Banc Mundial. Ja que em preguntes per això, de fet, els últims llibres de Stiglitz serien una mica la font d'inspiració de l'exposició en el seu conjunt, en molts dels temes que toca. I aquesta frase que li vam agafar amb ell i la vam posar en un dels plafons ve del fet que les subvencions que paga la Unió Europea concretament a la producció lletera, si es divideixen pel número de vaques que hi ha a Europa, doncs dona una ràtio de 2 euros per vaca. Diguem, la Unió Europea, una de les coses que fa perjudicials pel desenvolupament dels països pobres és subvencionar alguns sectors agrícoles. El sector de la llet, per exemple, el sector del sucre, i això té un impacte molt negatiu per a l'agricultura dels països en desenvolupament. No? Doncs concretament, amb el sector de la llet, paga unes subvencions que vindrien a ser 2 euros per vaca. Un 40% de la població mundial viu amb menys de 2 euros al dia. Per tant, Stiglitz fa aquesta frase provocativa, diu, sembla ser que és millor ser vaca a Europa que no ser pas una persona pobra en un país subdesenvolupat. Déu-n'hi-do. Tenen més ingressos les vaques europees que els pobres del sud. No? Es parla de diversos tipus de pobresa, una d'elles, un d'ells, és la pobresa absoluta. Què és la pobresa absoluta? La podríem definir amb alguns paràmetres quantitatius? Sí, això està molt, diguem, estudiat i ja consolidat a nivell de les institucions internacionals. El Banc Mundial considera que és pobre absolut tot aquell que té un ingrés de menys de 2 euros diaris. 2 euros per persona i dia. Hi ha la pobresa absoluta extrema, que són dins d'aquest grup els que cobren menys d'un, els que ingressen menys d'un euro diari. Hi ha la pobresa absoluta moderada, que serien els que ingressen entre 1 i 2 euros al dia. Per tant, si sumes els pobres extrems, menys d'un euro, i els pobres moderats, menys de 2 euros, et surt aquest 40% de la població mundial que considerem pobres absoluts. Els economistes, els científics socials, les institucions parlen de pobresa absoluta per contrast amb un altre concepte, que és el de pobresa relativa, que és el que es fa servir per mesurar els pobres dels països desenvolupats. O sigui, en els països desenvolupats, Europa, Estats Units, etc., de pobresa absoluta no n'hi ha. És pràcticament inexistent, per no dir inexistent. No hi ha ningú
en un país de la Unió Europea, per exemple, que cobri menys de 2 euros, que tingui ingressos en una forma o altra inferiors als 2 euros diaris. Quantitat, no? Però en canvi també parlem de pobres, no? Bueno, llavors fem servir un concepte que no té res a veure, que és la pobresa relativa, que és dir quanta gent està per sota d'una quarta part, digueu, de la meitat de la mitjana. No? Llavors, els països rics, el que podem fer és veure quina és la renda mitjana i podem dir quina és el llindar de la pobresa, en aquest cas. Doncs les persones que tinguin menys d'un 50% o menys d'un 60% d'aquesta renda mitjana els considerem pobres. Això és la pobresa relativa, que és l'indicador del que es parla quan volem explicar el fenomen de la pobresa dels països rics. Però aquest és un fenomen diferent. El fenomen de la pobresa dels països rics, en el fons, és mesurar quin és el nivell de desigualtat d'aquests països. Però si pensem la societat mundial en el seu conjunt, el que t'interessa és saber quanta gent no té les seves necessitats bàsiques mínimes cobertes. I en aquest cas el que necessitem és un concepte diferent, que és aquest concepte de pobresa absoluta. Absoluta. I absoluta vol dir viure amb menys de 2 dòlars diaris. Diaris. I això ho diu el Banc Mundial, no ho diu cap institució radical ni revolucionària, sí. És la mesura oficial que fa servir el Banc Mundial i per tant tots els països del món que formen part del Banc Mundial. No? En aquesta entrevista anirem seguint força el recorregut que fa la mateixa exposició, perquè és un argument molt vàlid per anar tractant totes aquestes qüestions. Un dels moments que sorprèn més d'aquesta exposició és un muntatge tridimensional en el qual es pot veure com hem deixat de ser iguals els diferents països, les diferents regions del món. I això a vegades ho veus amb gràfics sobre un paper i no impressiona tant, sí que crida l'atenció però no impressiona tant, però vist realment en tres dimensions prens potser més consciència d'això. Aquest... La pregunta seria, hem estat mai iguals en aquest món? Sí, la igualtat ha presidit mai aquest món? I tant, i tant. Aquest és un dels recursos que ens... que teníem més ganes de fer quan estàvem preparant l'exposició perquè érem conscients que descol·locaria, no? Es titula això, quan el món era igual. No? Per què? Perquè hi ha economistes que s'han dedicat a estudiar quin ha sigut el nivell de vida de les civilitzacions des de fa centenars i centenars i centenars d'anys. Concretament, per exemple, un economista que es diu Madison, la seva gran aportació en el món de l'economia ha sigut dir, jo us diré quin era el nivell de vida de tot el món des de l'any 0. I de l'any 0 a l'any 1000, home, ell, les fonts, diguem, no? En base a les quals ha construït aquests nivells de renda, doncs potser, clar, són complicades. Però a partir de l'any 1000 ja hi ha moltes, no?, més fonts, o bastantes més fonts, que ens permeten saber quin era el nivell de vida de l'Àfrica, quin era el nivell de vida de la Xina, quin era el nivell de vida de l'Índia. Ell agafa el món i el divideix en 8 o 10 grans civilitzacions, no? Amèrica del Nord, Amèrica del Sud, Europa, etc. I el que és sorprenent és que si agafem les dades aquestes des de l'any 1000, veiem que les diferències entre civilitzacions, aclarim-ho, entre civilitzacions, eren inexistents. El nivell de vida del món àrab i el nivell de vida d'Europa i el nivell de vida dels Estats Units, que eren els indis americans, oi? I el nivell de vida de l'Àfrica negra era idèntic. Però si avancem a l'any 1300, el nivell de vida de les diferents civilitzacions era idèntic, és a dir, el món era igual. I si avancem a l'any 1500, el nivell de vida encara era pràcticament idèntic. Europa tot just començava a destacar una mica. A partir del segle XVIII, Europa comença a desmarcar-se una mica més i comença a haver-hi unes diferències de 2 a 1. El nivell de vida d'Europa ja doblava el de la resta de civilitzacions. I a partir del segle XIX, fins al segle XIX, fixa't, entre l'any 1000 i l'any 2000, durant 700 anys, les desigualtats al principi no hi són i després són... molt moderades, diguem, no? I a partir del segle XIX, un punt d'inflexió, les desigualtats es disparen. A Europa, i després agafa el relleu als Estats Units, i ens trobem amb una cosa que jo insisteixo sempre, és una excepció a la història de la humanitat, que és que hi ha una civilització, concretament en aquest cas als Estats Units, que és 30 vegades més rica que la civilització més pobra, que ara mateix és l'Àfrica negra. Aquesta diferència de 30 a 1 entre Estats Units i l'Àfrica negra i Europa, doncs de 25 a 1, etc., és inaudita en la història de la humanitat. Lo normal a la història de la humanitat
és que les diferents civilitzacions tinguessin nivells de desenvolupament tecnològic similar, nivells de riquesa similar, nivells de confort material similar. Mm. Fa 200 anys que el món s'ha trobat amb un fenomen totalment desconegut fins aleshores, que és l'explosió d'unes desigualtats descomunals, diguem, no? Per això dèiem, quan el món era igual, quasi sempre. Això no vol dir que a dins de cadascuna d'aquestes civilitzacions hi haguessin grans diferències. És evident que l'Europa feudal era una societat molt desigual, internament. Però és que ara ens hem trobat amb les dues desigualtats. La interna a cada societat i, diguem, a nivell mundial. I entre el nord i el sud, no?, que diríem. Un cop ja s'havia consumat i quedat molt evidenciada aquesta diferència exponencial entre els nivells de vida entre les diferents regions del món, apareix un nou fenomen, que és el de la globalització, un fenomen que en un primer moment és vist amb un cert optimisme. Hi ha qui diu que la globalització el que portarà serà una nova era de prosperitat, però a la vista de les primeres dècades, diguem, de convivència amb la globalització, més aviat les realitats desmenteixen aquest optimisme inicial. No? Clar. I amb això tendeixo a... Hi ha molts autors, diguem, que tendim a recordar que d'alguna manera la globalització està com una llavor en el capitalisme des dels seus orígens. És a dir, d'alguna manera la globalització ja va començar al segle XVI amb el capitalisme comercial. És com si fos el destí natural del capitalisme. Però és veritat que ara el que diem la globalització seria aquesta fase de hiperglobalització que tenim des de fa 30 anys, gràcies a les últimes revolucions tecnològiques, no ens en permet. Però fixa't que el que estem fent és simplement portar els últims extrems el que és la tendència inherent al sistema capitalista des dels seus orígens. No? No, molt bé. Llavors, què sabem? Sabem des de fa 200 anys, diguem, no? Sabem perfectament que els mercats que no estan compensats des del poder polític, des de la democràcia, doncs són una font d'injustícia descomunal, diguem, no? I ara el que ens hem trobat és amb això, després de 100 anys d'esforç, no?, de construir un estat social, és a dir, que la democràcia havia après a domesticar el capitalisme i havia fet això a nivell de cada país, diguem, no? Cada estat havia aconseguit regular el mercat en aquell, en aquell país, no? Ara ens hem trobat que tots aquests mercats nacionals s'enfosa en un únic mercat mundial i, per tant, l'instrument en base al qual domesticàvem el capitalisme, que eren els estats, doncs ja no serveixen per fer aquesta feina. Per tant, una de les coses que es posen sobre la taula en l'exposició és la necessitat de construir regulacions globals. Potser no podem tenir un estat mundial, però el que és segur és que necessitem regulacions globals, necessitem regular els mercats financers mundials, necessitem regular el comerç mundial per tal de fer-lo més equitatiu i més just. No? I si ho regulem bé, aquesta globalització, si la sabem reconduir adequadament, pot ser un fenomen amb efectes beneficiosos al cap i a la fi, o és intrínsecament negativa o perversa? No, jo sóc dels que crec que, i de fet l'exposició el que proposa és això, no? El títol de l'exposició, que és 9 condicions per un món sense pobresa, el que estem proposant són 9 grans reformes de l'economia mundial, per tant, de la globalització econòmica, diguem, no? Es tracta de reformar-la, no es tracta de suprimir-la, entre altres coses, perquè en part és impossible, perquè, com et deia, la globalització té a veure amb una revolució tecnològica, la revolució de les tecnologies de la informació i la comunicació. I, com tots sabem, les revolucions tecnològiques tenen una característica, que és que un cop estan fetes no es poden desfer. És a dir, el que pot ser és aparcar un invent, però no el pots desinventar. Clar. Un cop apareix la roda, la roda ja ha aparegut. Clar. Un cop ha aparegut internet, el que pots és tancar-lo en un calaix, però internet ja hi és. Ja és a dir, tenen alguna cosa d'irreversibles, no? Les revolucions tecnològiques, per tant, si la revolució tecnològica és irreversible, la globalització en part també ho és. Ningú parla de no fomentar el comerç mundial. El que parlem és de posar el comerç mundial al servei dels països del sud, dels països pobres, de la població pobra del món, fins i tot et diré, ja no dels països, de la gent que ho necessita. Del que parlem és de posar els mercats financers integrats en un únic mercat financer global, d'acord, doncs posem aquests mercats financers al servei del desenvolupament dels països del sud. Les nou reformes de les que parla l'exposició, les nou condicions per a un món sense pobresa, el que busquen és això, agafem aquests mercats mundials que en part són
ja irreversibles i posem-nos al servei del desenvolupament dels països subdesenvolupats. De fet, és curiós observar com en els inicis, en els primers compassos d'aquesta darrera crisi que estem patint, es parlava força més que ara de la necessitat d'aquesta revolució. Fins i tot algú havia dit que calia refundar el capitalisme. Sí. I en canvi tot això sembla que ha anat quedant bandejat, que s'ha anat tirant aigua al vi. En això se sent una mica decebut? Bueno, fixa't que aquesta exposició la vam començar a pensar molt abans de la crisi. Sí. Perquè també et diré, la crisi, si t'hi fixes, aquí ha picat més fort és els països rics. Ha picat més fort a Europa, sobretot, i en part als Estats Units, que no pas Amèrica Llatina, que en el primer moment la van patir però no han sortit. L'Àfrica, bueno, no li ha suposat un canvi dràstic de situació, estaven malament, segueixen bastant malament, alguns malament però amb esperança, diguem-ho així. No? Per tant, jo crec que amb la crisi, part de les reformes que proposem a l'exposició, que ja les estàvem, no? Ja et dic, l'exposició l'estàvem preparant molt abans de la crisi, perquè una exposició així és un procés llarg, no? De preparació. S'ha vist, gràcies a la crisi, que són absolutament imprescindibles, tot el que té a veure amb la regulació del comerç mundial, és un dels temes que toquem. No? Del sistema financer internacional és un dels temes que toquem, evident. Tot el que té a veure amb els paradisos fiscals, per exemple, no? Ara és un dels temes, fins i tot podríem dir, de moda. La crisi ens ha permès adonar-nos de l'urgència de tirar aquestes reformes endavant. I d'altres, que tenen que veure amb el comerç, que tenen que veure amb els drets laborals, jo no crec que la situació, que hi hagi menys consciència que fa 3 anys de la necessitat de fer tot això. Perquè ja et dic que són reformes que no estaven especialment vinculades al que ha sigut la crisi financera. Si m'explico, és a dir, sí, quan parlem, Sarkozy diu hem de refundar el capitalisme, molt bé. Però nosaltres el que dèiem és, entre moltes altres coses, hem de treballar pels drets dels treballadors dels països del sud. Potser en els primers moments de la crisi aquesta reivindicació hagués comptat amb un suport molt gran, ara que la crisi en alguns països ja s'ha superat, jo crec que aquesta reivindicació segueix tenint exactament la mateixa validesa. És curiós observar determinades tendències. Per exemple, ara que parlàvem del món del treball, no? En els últims 40 anys, pel que fa als ingressos nacionals dels estats, hem vist com les rendes del capital no han parat de créixer, mentre que la part d'aquests ingressos que procedien de les rendes del treball no han parat de disminuir. Això ens ha de comunicar moltes coses, diguem, d'aquí n'hem de treure moltes conclusions, no? Per què ha succeït això? Bueno, el que dèiem abans, això és la conseqüència natural d'un model de globalització neoliberal. El model de globalització neoliberal el que fa és treure-li traves al capital, especialment al capital financer. Per tant, aquest capital financer, que està vinculat després també al capital industrial, diguem, augmenta el seu poder de negociació clarament. Per tant, quan augmenta el seu poder de negociació, les deslocalitzacions són un exemple claríssim d'això, no? Però també tot el sistema financer amb lliure circulació de capital financer sense penes, restriccions, no? Tot això és nou a partir dels anys 70, no? Doncs, quan el capital financer industrial augmenta el seu poder de negociació, la conseqüència natural és que la part del pastís que correspon a les rendes del capital creix i, per tant, inevitablement, la part del pastís que correspon a les rendes del treball disminueix. Llavors ens trobem dades com una de les dades més impactants que surt a l'exposició, per exemple. Jo tinc quasi comprovat que quan li preguntes a algun dels visitants quina és la dada que t'ha frapat més, no? Que t'ha escandalitzat més, no? Una gran majoria diuen la desigualtat laboral dins d'una multinacional, de les grans multinacionals, no? Quan expliquem que una treballadora, per exemple, de la Walt Disney, la treballadora que cobra menys de la Walt Disney, que vol dir dins de la cadena de subcontractacions que té Walt Disney, per posar un exemple, que és l'exemple que posem allà, no? És a dir, evidentment, aquestes grans multinacionals subcontracten empreses del sud que alhora subcontracten amb una altra empresa que subcontracten. Si tu vas al final de tot, de tot, de tot, de tot, dius, bueno, aquella senyora que està treballant per la Walt Disney trigaria 1000 anys a ingressar el que el director general de la Walt Disney ingressa en un mes. Aquesta proporció, no?
dins una mateixa empresa o dins de la cadena productiva d'una mateixa empresa, aquesta desproporció, que el que guanya més en un mes guanya el que guanya menys trigaria un any, 1.000 anys a guanyar, és algo que ens ho podríem imaginar, però que en el fons no seríem conscients de la magnitud que té. No ens ho creuríem, no? I en aquí sí, t'ho expliquen i t'ho confirmen. Sí, diuen, no, escolti, sí, sí, 1.000 anys, un mes. I és quan ens adonem del nivell d'escàndol que es deriva de les regles del joc de l'economia internacional avui. Continuant amb els escàndols i amb el món del treball, també hi ha xifres que, com dèiem abans, són realment escoixidores. El del treball infantil, 246 milions de nens estan sotmesos a diverses formes de treball, i d'aquests 246 milions, 150 ho fan en unes condicions que són considerades perilloses. Això, si no som capaços de reconduir-ho, és un fracàs col·lectiu descomunal, no? Clar, però fixa't el que dèiem abans, la capacitat de negociació del capital ha augmentat molt, no? Amb aquesta globalització, doncs el que passa és que els països del sud han tendit més aviat a fer el que se'n diu una carrera a la baixa. Els països del sud i els països del nord. Una carrera a la baixa vol dir, jo vaig rebaixant les meves exigències laborals, jo vaig rebaixant les meves exigències fiscals per les grans empreses, perquè tots els països estem competint entre nosaltres per atreure la inversió de les grans empreses. És a dir, aquests països del sud, per ells és com el manà, que una gran el manà del Sinaí, diguem, el manà de... que una gran multinacional s'instal·li... s'instal·li en el seu país. I per tant, tothom fa polítiques orientades a atreure la inversió internacional. I la manera d'aconseguir això és això, el race to bottom, no? Que diuen en anglès, la carrera a la baixa. Doncs, quan tu el que fas és anar baixant les exigències laborals, acabes permetent situacions com les que explicaves tu amb aquestes dades. L'OIT està fent una campanya fa anys ben feta a nivell mundial per garantir els drets de tots els treballadors del món. Què vol dir això? Fer tractats, convenis internacionals, per exemple, sobre el treball infantil n'hi ha varis, i estan molt bé, i són exigents. Llavors la feina és primer aconseguir que tots els països signin aquests convenis. Després, un cop els han signat, enviar els inspectors de l'OIT per verificar que s'estan complint aquests convenis. Sí. És a dir, no és fàcil, no? Però aquí hi ha una sèrie de... El que és important, que és una de les coses que en l'exposició sempre volíem posar molt a davant de tot, és que primer hem de veure la magnitud de la tragèdia, diguem, i veure els problemes que hi ha avui, quins són i quines causes tenen. Però immediatament després, el que volíem és que el visitant s'adoni de que tots i cadascun dels problemes que expliquem tenen una solució i que la solució depèn de la voluntat política. Per exemple, en aquest cas, el gran tema complicadíssim de fomentar els drets dels treballadors dels països del sud. I com ens hi enfrontem, això? Doncs necessitem un sistema de salaris mínims mundial, que podria ser un salari mínim mundial, bueno, un sistema de salaris mínims, diguem, no? Però començar a posar, no, salaris mínims als països del sud i que ho facin tots, perquè si no ho fan tots es produeix aquesta carrera a la baixa que dèiem abans, no? Per tant, necessitem que els sindicats també es globalitzin, per tant necessitem sindicats mundials, que són els que faran que tots aquests convenis de l'OIT es converteixin en realitat. És a dir, per cada problema hem de saber recepta, quina no? és on hem de... la reforma que ens permetria avançar. D'avui per demà, no, però l'important és saber que hi ha un camí. I cadascú, si vol, pot contribuir a que s'avanci per aquest camí, diguem. Tot plegat és tan complex que atribuir responsabilitats també es fa difícil en moltes ocasions, no tot és blanc i negre. Per exemple, pot haver-hi empresaris occidentals, petites, mitjanes empreses, que diguin com podem competir nosaltres amb productes, per exemple, que arriben del sud-est asiàtic, on no es respecten per res ni els drets socials, ni laborals, ni mediambientals, no? Moltes vegades aquests països també fan aquesta reflexió, dir, escolta, ara ens toca créixer nosaltres i ho farem a qualsevol preu, com ho veu fer vosaltres en el seu moment, no? Com es gestiona aquesta dualitat, diguem, no? Ens dediquem un dels recursos, l'intentem dedicar a això, perquè entenguem que si es garantissin els drets dels treballadors dels països del sud, es podria aconseguir això sense que els països del sud deixessin de ser competitius. Aquest és una mica l'argument, és a dir, pagar salaris dignes als treballadors del sud
faria que les samarretes que la gent va comprar en el Zara, bueno, el Zara, ells presumeixen de tenir tallers que on es compleixen tots els convenis de l'OIT, és igual, però posava això com un exemple. Ja ens entenem, no? Entenem, el perfil d'empresa. Podríem anar a comprar una samarreta, si els salaris fossin més dignes i aquella samarreta seria caríssima i per tant no podrien, ningú la compraria i aquests països, per tant, encara volent garantir els drets de la gent, el que farien seria deixar de ser competitius i al final seria un mal negoci? La resposta és no. La resposta és, es pot garantir salaris més dignes pels treballadors del sud sense que aquests països perdin competitivitat. Per una raó molt senzilla, perquè com que aquests salaris són tan baixos, el pes dels salaris en el preu final dels productes que comprem nosaltres en veritat és molt baix. Per tant, l'afectació, sí, clar, seria... poso uns números senzills, diguem, no? Si el salari es correspon al 10% del preu final del producte, augmentar el salari al doble, imagina't, ara a aquests treballadors els hi doblarem el salari. Vol dir que aquell producte, en comptes de valdre 100, valdria 110. Ja veiem que, no que és... aquest increment del 10% pel consumidor del nord és assumible, per dir-ho així, i en canvi al treballador del sud li suposaria que li multipliquin el salari per dos. Imaginis, no?, qualsevol treballador d'aquí, d'Europa, que li diguin demà, el mes que ve cobraràs el doble, ja per sempre. Ostres, la teva vida canvia dràsticament. Però, doncs, potser no es tracta de multiplicar els salaris per dos, però sí de pagar salaris més dignes, que tenen un impacte baixíssim en el preu final dels productes. No? Tot plegat està ple de paradoxes, també. Per exemple, la paradoxa de l'abundància. Moltes vegades, els països que disposen de grans riqueses naturals ens trobem amb que són els que viuen en situacions, diguem, més miserables o que estan abocats a règims autoritaris, que moltes vegades són titelles de multinacionals estrangeres. Això, realment, és dramàtic, Si observes realment el mapa de distribució dels recursos naturals del món i veus en paral·lel quins sistemes de govern tenen i quines són les seves condicions, t'emportes una sorpresa, no? Sí, totalment. Bueno, això està molt estudiat, de fet, Però és així, sobretot amb els recursos minerals. Ja més ara t'explico per què, perquè té una lògica molt clara, no? Però amb els recursos minerals, on hi ha or, on hi ha diamants, allà hi ha una guerra o una dictadura, diguem, no? I això, de fet, els economistes que ho han estudiat parlen de la maledicció dels recursos naturals, no? Diuen que els recursos naturals sembla que haurien de ser una benedicció des del punt de vista econòmic i acaben sent una maledicció. Per què? La raó és bastant senzilla, no? Quan una font de riquesa està concentrada en un lloc, està físicament concentrada, però les mines de diamants deuen estar en una regió, bueno, però estan en una regió, allà tens les mines, no? En tota aquella regió. Un incentiu natural en un país pobre d'intentar controlar aquest recurs per la força. Quan la riquesa d'un país està en el talent de la gent, tu no pots controlar aquest recurs, aquesta riquesa a través de l'exèrcit, oi? No? És la gent que treballa, que produeix. Però quan la riquesa d'un país es diu petroli, o es diu coltar, o es diu diamants, o es diu or, l'incentiu a controlar aquesta font de riquesa per la força és molt gran. Llavors, això què vol dir? Que hi ha dictadures, o Obiang, no? Petroli, Guinea Equatorial, o que hi ha guerra civil perquè hi ha una gent que està disputant-li al dictador el control d'aquell recurs, etc. És a dir, acostumen a ser font de dictadures o de guerres i en la majoria de casos és font de corrupció, no? I en aquest sentit el que acaba passant en aquests països és que acaben sent països amb economies molt pobres, perquè l'economia també necessita diversificació... I sobretot unes condicions institucionals, és a dir, sota una dictadura és difícil crear una economia pròspera. Un país amb guerra civil és difícil que tingui una economia pròspera. Un país en què l'Estat és completament corrupte, és complicat que tingui una economia pròspera. Per tant, la paradoxa de l'abundància. Els països que són abundants amb recursos minerals acostumen a tenir economies pobres. Però això té una lògica, no és arbitrari. I el que s'ha de fer és com trenquem aquest cercle viciós entre ser ric amb recursos minerals i acabar tenint una economia pobra, no? L'any 2000 es va assignar la Declaració del Mil·lenni, en la que la pràctica totalitat dels estats, diguem, es van comprometre a erradicar la pobresa absoluta a la meitat abans del 2015. Com valora els efectes pràctics d'això, d'aquesta declaració, tants anys després, no?
què diem nosaltres d'això? Perquè la declaració del mil·lenni no és una mala idea, al revés, és una bona idea. Per una raó molt senzilla, perquè fa que prenguem consciència que la pobresa absoluta, de la que parlàvem al principi, es pot erradicar. És a dir, missatge central dels objectius del mil·lenni, que és un missatge central de l'exposició. La pobresa... Pobresa què vol dir? Pobresa vol dir viure sense el més bàsic, viure sense aigua potable, viure sense alimentació suficient, no? Que afecta això, no? Entre un pobresa extrema un 15%, ho dèiem al principi, pobresa extrema i moderada sumades un 40%, molt bé, un 40%, eh? Poca broma, no? Molt bé. Missatge central, deia. Això no és una fatalitat. Això no és una fatalitat. No podem anar amb el discurs de des de que hi ha humanitat hi ha hagut pobresa i tota la història de la humanitat hi seguirà ben pobresa. Això sempre faig una comparació quan hem fet els actes d'inauguració de l'exposició. No? Pensem en l'esclavitud. Hi ha hagut esclavitud des de l'origen dels temps? Sí. Però què va passar al segle XIX? Que l'esclavitud va començar a ser allò, a la cantonada del quadrilàter, no? La vam començar a acorralar, no? La vam començar a acorralar. I al segle XX l'esclavitud ha anat desapareixent. I en aquest moment l'esclavitud ja és il·legal a tot el món. I segueix havent-hi esclavitud en alguns països, però és residual, és l'excepció. Tots sabem ja que un món sense esclavitud no només és possible, sinó que ja pràcticament ja el tenim, no? Un món sense esclavitud. Però fins al segle XVIII... Si els haguessin dit que es podia viure l'ésser humà, no? La humanitat, la societat, sense aquesta cosa que havia existit sempre, que es diu esclavitud, haguessin dit, vols dir? Sense esclavitud, però sí. Amb la pobresa absoluta és exactament el mateix. A vegades encara tenim el xip de la fatalitat, no de dir, ostres, és injusta, però segurament és un... No hi ha res a fer, diguem. És com una... No l'acabarem d'eliminar del tot mai. No és veritat. No és veritat. La pobresa absoluta és erradicable. Un món sense pobresa absoluta és perfectament viable. Doncs torno al principi de l'argument. L'interessant dels objectius del mil·lenni és que ens feien prendre, contribuïen a que prenguéssim consciència d'això. Ens deien, pel 2015 reduïm la pobresa absoluta a la meitat. I pel 2030 a zero. És a dir, al segle XXI, això també ho he repetit moltes vegades en el marc de l'exposició, està cridat a ser un dels segles més bonics de la història. Perquè si finalment el segle XXI és el segle en què la humanitat guanya la batalla de la pobresa absoluta, o sigui, si des dels seus orígens sempre hi ha hagut pobresa, gent que ha viscut sense les condicions bàsiques de la supervivència resoltes, i podria ser que el segle XXI finalment aquesta batalla es guanyés i que desaparegués la pobresa absoluta. Sí. Home, seria un dels segles més bonics de la història, no? Perquè jo entenc que una de les grans batalles de l'espècie humana és aquesta. El segle XXI s'han acabat les utopies, és un segle d'escepticisme, i resulta que pot ser el segle en què guanyem la batalla, una de les més boniques i més importants que hem de donar com a espècie humana, que és la batalla de la pobresa absoluta, la podem guanyar. Llavors, els objectius del mil·lenni. Una cara bona és aquesta. Una cara... que nosaltres, en certa mesura, mirem de manera més crítica. No ens explica, o no ens explica suficientment, els objectius del mil·lenni, que perquè aquesta batalla es guanyi, és imprescindible fer aquestes noves reformes. És a dir, no erradicarem, no portarem la pobresa al 50% el 2015, que vol dir d'aquí 2 anys, oi? I no la portarem a 0% el 2030, sí, no regulem els mercats financers, sí, no canviem les regles del comerç mundial, sí, no acabem la maledicció dels recursos naturals, sí, no promovem els drets dels treballadors del sud, sí, no eliminem els paradisos fiscals, etcètera. Però realment ho volem fer, senyor Comín? Perquè doncs... en aquesta mateixa declaració, quan es va signar, el senyor Kofi Annan, que crec que aleshores era el secretari general de l'ONU, va dir una frase... contundent. Diu, som la primera generació de la història que tenim la capacitat i els mitjans per erradicar la pobresa. És cert. I, per això et deia, el segle XXI... I si tenim la capacitat i els mitjans i no ho fem, realment és que volem o no volem, no ens interessa? Mira,
Ja t'ho diré. L'any passat vam fer un cicle de conferències en el marc de l'exposició, perquè aquesta exposició ja porta estona rodant, diguem, no? Sí, vam començar a preparar cap al 2007, 2008... I vam dir, va, 5 anys després, amb aquestes 9 propostes que hem fet nosaltres, quins progressos s'han fet? No n'hi ha hagut cap, n'hi ha hagut moltíssims, n'hi ha hagut bastants i podem estar contents, o n'hi ha hagut algun però és insuficient. I amb tot i cadascun d'aquests, jo, fixa't, perquè la nostra tesi és, es pot erradicar la pobresa absoluta, el segle XXI pot desaparèixer aquest fenomen que ens ha acompanyat des dels orígens de la història, pot... fora, adéu. Però s'han de fer 9 reformes. Com a mínim aquestes 9 grans reformes, diguem, si vols són utopies possibles. I amb els últims temps que nosaltres vam plantejar les coses en aquests termes, s'ha progressat amb aquestes 9 reformes o no? I amb totes i cadascuna d'elles s'ha avançat insuficientment. És a dir, estem contents? Gens. S'ha avançat prou? De cap de les maneres. Però amb totes s'ha avançat. Amb els paradisos fiscals, estem millor ara o fa 5 anys? Estem una mica millor ara. El sistema financer internacional, hi ha sobre la taula la voluntat de regular-lo ara més que fa 5 anys. Amb el comerç mundial, s'està avançant a la OMC per equilibrar, no?, els interessos dels països del sud dins de l'Organització Mundial del Comerç amb els del nord, doncs hi ha la ronda de Doha que està doncs activa, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, el que li demanem a la gent és podem anar molt més ràpid, però perquè la gent es cregui que podem anar molt més ràpid, primer li hem d'explicar què és possible. I quan entenguem què és possible, què volem fer amb aquesta exposició? Fer créixer la coalició, quina? Aquesta coalició que ara tu i jo també estem construint, la coalició de tots els que empenyem per erradicar la pobresa extrema, la pobresa absoluta, lo abans possible. Sí, perquè un dels principals enemics d'aquesta política, d'aquests objectius, d'aquest somni, és l'apatia que pot tenir la gent, de dir, bueno, tot això són declaracions de bons principis, brindis al sol, però no hi farem pas res, no cal que ens movem del silló de casa, no? Això potser és un dels inconvenients principals, no? Te'n recordes quina és l'última frase de l'exposició? Ara mateix no. L'última frase de l'exposició, que la posem molt grossa amb una cortina. Quan la gent surt, es troba una cortina i ha de travessar-la. Hi ha una frase que diu, depèn de tu. Depèn de tu. Depèn de tu. Ets up to you, en l'exposició més trilingüe, no? Sí. És en català, sí, sí. Castellà i anglès. No? Depèn de nosaltres, perquè qui empeny a favor d'aquestes reformes? Actors concrets. Quins? Governs? ONGs del nord, ONGs del sud, nosaltres podem formar part d'aquests actors, podem participar absolutament, amb el nostre vot, amb les nostres opinions, amb les nostres militàncies, la nostra contribució en aquesta ONG o en aquella. Hi ha unes que es dediquen a treballar per fer un comerç mundial més equitatiu, unes altres que estan amb el tema dels recursos minerals a l'Àfrica, unes altres que estan per eliminar els paradisos fiscals. Està ple d'organitzacions que estan empenyent aquestes noves reformes. Però hi ha una mica doncs, de dispersió? Nosaltres podem, cadascú de nosaltres sol no farà res, però cadascú de nosaltres, si s'hi incorpora, si és capaç de construir un joc col·lectiu, som poderosos quan ens ajuntem. Ens queden 10 minutets de programa i moltes qüestions per formular-li. Si li sembla, podríem obrir un bloc de mesures concretes per analitzar breument, aviam quina és la seva possibilitat doncs, de portar-les a la pràctica. Per exemple, es parla dels aranzels. Els aranzels i les subvencions públiques a les indústries emergents d'aquests països en desenvolupament. Són positives, són negatives, s'han de permetre... no s'han de permetre, només en els primers estadis d'aquesta indústria incipient? Mira, això del comerç, en veritat, sembla molt complicat, però es pot explicar molt senzill i molt curt. Fem-ho curt, perquè fem-ho si curt, no dono sí, respostes sí. massa llargues i llavors no tenim temps. Hem fet unes regles. El comerç mundial és un camp de futbol inclinat. Nosaltres tenim la porteria de dalt, nosaltres vol dir Europa, Estats Units i Japó, i amb ells els hem donat la porteria de baix. Per què? Perquè els països del sud són competitius, sobretot, en el sector agrícola. Llavors, si féssim lliure comerç, en l'agricultura guanyarien ells. Ah, doncs no permetem el lliure comerç en l'agricultura. No el permetem. I com ho fem, això? Subvencionant els agricultors del nord. Subvencionar els agricultors del nord, que, aclareixo, no el petit agricultor, no, no, el gran agricultor s'emporta el 80% de les subvencions.
En les subvencions se la queda la indústria agroalimentària, en el fons. Yeah. Doncs el gran agricultor del nord, vinculat a la indústria agroalimentària, el subvenciones, i amb això t'estàs carregant les regles del lliure comerç, perquè és proteccionisme a través de les subvencions. En canvi, els països del sud són menys competitius en el sector industrial, per tant, qui té les de guanyar en aquí, els països del nord? El lliure comerç afavoreix en els països pobres si apliques el lliure comerç al sector de l'agricultura, el lliure comerç afavoreix els països rics si apliques el lliure comerç al sector de la indústria. Doncs què hem fet? Prohibir qualsevol mena de proteccionisme en el sector industrial. És a dir, en aquell sector en què el lliure comerç ens afavoreix, lliure comerç, el sector industrial. I estan prohibides les subvencions a les indústries naixents, que és quan una indústria d'un país pobre necessita ser protegida. És quan necessita, encara no és prou competitiva per enfrontar-se en camp obert amb la gran indústria occidental. No? Hem prohibit les subvencions a la indústria del sud i, en canvi, hem permès les subvencions a l'agricultura del nord. Això és el que en aquests moments està en qüestió en el si de l'Organització Mundial del Comerç. Més aspectes concrets. Una de les conseqüències més dramàtiques de la pobresa és la de la impossibilitat d'accedir a una sanitat adequada. I en aquest sentit, un dels grans dilemes és el de les patents. Efectivament. Les patents fan que molts països pobres no puguin assolir determinats medicaments, no hi tinguin accés, però a la vegada també, segurament, si no haguessin existit aquestes patents, no s'haguessin pogut inventar molts d'aquests medicaments perquè les empreses que els han inventat no haguessin tingut aquest al·licient econòmic. Com resolem aquest dilema tan complicat? Dues propostes aquí, també molt concretes. Nosaltres, ja et dic, són utopies possibles, reformes possibles. Una, el règim de patents està desequilibrat. Això ho diuen els millors economistes que es dediquen al tema. Si tu protegeixes massa poc els invents, desincentives la investigació. Però si tu protegeixes massa els invents, també desincentives la investigació. Perquè per tal que hi hagi investigació, el coneixement ha de fluir. I el que fas amb les patents precisament és impedir. Tanques el coneixement. No? Per tant, què hem de fer? Un règim de patents equilibrat. I en aquests moments el que hi ha és un règim de patents desequilibrat que protegeix en excés a les indústries farmacèutiques, concretament, que és del que parlem nosaltres. No? Per tant, ningú parla de suprimir les patents, de prohibir les patents. Evidentment que no. Sense patents no hi hauria innovació farmacèutica. Però sí que s'ha de fer un sistema de patents no tan decantat a favor de la indústria. Primera solució. Segona, molt bé, fem un règim de patents més equilibrat, però amb això seguirem tenint un problema. Als països del sud, els medicaments patentats no se'ls poden permetre i la gent es mor per malalties que es poden curar amb unes medicines que els països del sud no poden pagar-se. És monstruós, és intolerable, diguem, no? Que hi hagi gent que es mor no perquè no existeixi la cura, que hi ha gent que es mor perquè la cura per ells és massa cara, per ells o pels seus hospitals o pels seus països és massa cara. Per tant, hem de fer alguna cosa més que equilibrar millor el règim de patents. Quina? Nosaltres proposem, i és una proposta que han fet molts economistes, crear un fons mundial de rescat de patents. És a dir, que hi hagi un fons públic que el que faci sigui dir-li a una indústria, mira, inventa'm la medicina per aquesta malaltia. Si me la inventes, t'enduràs aquesta bossa plena de diners. I a canvi, aquella medicina no serà patentada. Serà una medicina genèrica. Perquè el problema, això dono per suposat, però potser s'ha d'aclarir, és que en el sector farmacèutic produir els medicaments és baratíssim. O és bastant barat. El que és descobrir-los. Per tant, què fem? Li paguem tota la recerca a través d'aquest Fons Mundial de Rescat de Patents a la indústria farmacèutica. I això ens permetrà alliberar la majoria de medicaments de la patent. Una de les mesures més ambicioses que es proposa és la creació d'aquest Fons Mundial contra la Pobresa, que, evidentment, com tots els fons, s'hauria de nodrir. Com el nodrim? Una de les propostes és creant un sistema tributari mundial. Això és realment possible? És una quimera? Això és tècnicament molt possible, diguem, no? Tècnicament molt possible. Fixa't, nosaltres ens basem concretament en un informe d'un senyor que es deia, l'informe es diu Landó. Què és aquest senyor Landó? Aquest senyor Landó és el governador del Banc Central de França, ara no, fa uns anys, que per encàrrec d'un senyor que es deia Chirac, que era el president de França, va fer un informe dient
com podrien ser quins impostos mundials podríem instaurar. Com comprendràs, ni el senyor Chirac ni el senyor Landó, que era un liberal, eren radicals perillosos, diguem, no? No, cap dels dos era del partit trotskista, eh? Per tant, un president conservador, un governador d'un banc central liberal, diuen, mirin, en aquests moments, si es volgués, si hi hagués voluntat política, es podrien implementar aquests nou, concretament, també els hi surt tan nou, aquí sempre anem amb el nou, sí, no? Nou impostos mundials. Un d'ells és la taxa Tobin. Un d'ells és la taxa Tobin, que Europa ja l'ha assumida, per exemple. Doncs podria posar un impost sobre el CO2, es podria posar un impost de societats per a les multinacionals. Doncs, què és l'interessant? Un impost de societats mundial, perquè les multinacionals juguen, no?, amb les diferències, diguem, de la legislació tributària de cada país, i al final no paguen el que els tocaria pagar. Molt bé. I més exemples. Un impost sobre els estrets marítims. Hi ha una sèrie d'impostos que podrien permetre'ns construir un embrió de sistema tributari mundial. I amb això ingressaríem centenars de milers de dòlars anualment. Què està passant ara? Que la pròpia OCDE o la pròpia Unió Europea està començant a insistir en aquesta direcció de dir, escolteu, l'impost de societats en un món globalitzat potser hauria de ser un impost global. Per tant, això és possible. Tècnicament, ho diu el senyor Landó, imagina't. Políticament, empenyem. I com més empenyem, abans arribarà. Però això t'asseguro jo, en el segle XXI ho veurem. En el segle XXI, igual que s'ha globalitzat el sistema financer, igual que s'ha globalitzat el comerç, es globalitzarà el sistema fiscal. Faltaria més. Senyor Comín, no tenim temps per més. Realment ha estat un privilegi poder-lo tenir avui aquí al Talai i poder conversar sobre aquestes qüestions amb aquesta calma que a vegades no és massa freqüent als mitjans de comunicació. Recordem als nostres telespectadors que tots aquells que vulguin aprofundir més en totes aquestes qüestions poden visitar encara aquesta exposició Canvi de rumb a la sala 4 del Centre Cultural, i que realment val molt la pena. Des d'aquí l'aconsellem moltíssim i per això hem volgut convidar el comissari d'aquesta exposició, que jo diria que ens ha deixat un regust optimista, amb ganes de conquerir un futur millor. És una batalla que es pot guanyar. Doncs molt bé, senyor Comín. I si es pot guanyar, s'ha de guanyar. S'ha de guanyar. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i fins a l'altra ocasió. A vosaltres, encantat. I a vostès els emplacem a una nova edició de La Talaia, que serà la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora. Gràcies.